Adicias Bravimundi, ses plavenguts e plavengudos per aquesta formula novela del Doc Show. Sou a Gisela Nakonaski, jornalista de Rádio Lengador e falo animatriz per aquesta edição d'aquesta série, diretamente de Baldaran. Você me enviou diretamente da Escola do Estalario de Les, de território do Occitânio Grande, Baldaran, vos gramercê de destra nos altres e supic passarem ao sumário d'aquesta edição. Al programa d'aquesta ser, uma descoberta geral do território pirenenco espanhol de Baldaran, de Baqueros a Les. Nesta emissão, falarem também de environamento e partirem a Marie per conhecer o Parque Animalier Aran Park, reportagem de la Colo Doc Télé. Cabirou, Erús, Catiluc. Auro seguier nos preparait une chronique alentour d'un virus menaçant per l'humanità tutto. Sem que nos mai nessa. Bueno, não nos agrada o tema. De que ne pensam os araneses de l'independência catalano, semnanats per las carrieras de Baldaran per mais saupre. La Colo Doc Télé nada la rescontro dels comerciantes de Baldaran per un analiso dell'economia locale. Irlandesi, olandesi, bueno, que tipo de gente. La cultura aranesa, que será também a l'honor d'aquesta emissão. Les casenços de vos apresentar a Djubo, a Lidessans e la Ciano Musico, Sens Frutieros. Sem dins un endret força agradiu que és l'escola d'Hostaleria Manuel Esaco. Bona nit a tutti e benvenuti all'Escola d'Hostaleria de Les a la Baldaran. De que Esaco que é l'escola d'Hostaleria? Quin public que vem ici? Bueno, hi ha públic de tota Espanya, de Catalunya, de França, del País Basco. E per preparar os joves per recebre o public? Per preparar els joves a treballar en sector de l'hostaleria. O turisme, que é um sector força importante ici em Baldaran. Així é o principal sector. Vos gran mercè de nos haver recebre ici, e nesta escola maravilhosa. Moltes gràcies e benvinguti, tutti. Anem descobrir nosso colo Doc Show. Bonsoir. Adieu, Gisèle. Marie, David, Olivier, pra mercê d'estar ici, ami eu, per aquest plateu. Edició especial araneso. E ben també per parlar d'aquesta Baldaran generalitats e també llengua e transmissió de llengua occitano, Miguel Seguelas, de l'Academia Araneso de la Língua Occitano, e poi Manuel Ané, tecniciano del Departamento de Língua e Cultura del Conselho General de Baldaran. Boa noite. Para mercê d'estar ici amb nosaltres. A nosaltres nos interessa o forço de saupre. Como se passa a questão da transmissão de língua? Como se arribats també dins aquest treball, per què ho fazes? Vocês leste para nos falar de tudo isso? Eu penso que na Baldaran passa que ocorre de interessante em dois versantes. E daí é que a transmissão de geração em geração que se produz e a outra que é da minha escola. La escola que pensa que ha avuto un paper e que ha un paper pla important na transmissió d'aquesta llengua. Sense aquestes dues vessants que haguéssim pas pogut reusir a mantenir la llengua. Alors, on pense que é importante também de apresentar em pau per público, para eles de compreender, porque Baldaran há uma questão também geográfica, que vos faz uma língua occitana que é especial daí. Nos pudesse falar um pouco também da questão geográfica do Baldaran, Miquel, se vos plai? Era evident, era l'emplaçament geogràfic de la Baldaran i a carat entrar a Occitània, grana,
I per aquerò que era lengua de l'antiguitat, era lengua, era cultura que arribèc en Val d'Aran, mos venguec d'era plana, mos venguec d'era Occitània grana, i era que damb es sues evolucions pròpies i personals també de per sang, perquè els condicionaments geogràfics són importants i força cops pensi que han a canviar el curs de la història. Donc, tenint en compte tot això, ell era la llengua que s'establic en aquest parsang. Manuel Ané, la lingua occitana se troba dins l'escola publica? Com se fa aquela transmissió dins l'ensenyament? Bé, doncs, els petits que comencen a parvulari, que són 3 anys, comencen a l'edat de 3 anys, i que comencen a la lectoescritura en aranès. Dempe la mairalo. En la llengua mairalo. I a la vez, després, quan passen les altres fases de l'educació primària, que quan s'equiparen les altres llengües, ja dit, el castellà, el català i l'aranès, i que s'introduïssin a poc les dues llengües estrangeres, que són l'anglès i el francès. Després, quan passen en secundària, cal dir també que a despart de parlar d'esta la llengua mairala i d'avui l'aranès també equiparat a les altres llengües, en qualques assignatures en aquella llengua e en les altres també. Eu saber se dins os hostals a gente parla aranès, castelhano, que nos línguas são parlados dins las famílias? Bom, que vamos parlar de estadística a la vez, se vos sembla. Hi ha una enquesta, penso que Miquel sap també, hi ha una enquesta que era darrere que hi era de 2013, que s'han apiprats, una enquesta oficial que s'han apiprats cada 4 anys, era de 2013, era de, que s'ha tocat de 2017, encara no hi era, parlava d'apiprats un nombre de parlants de 25%, apiprats. Era anterior, que seria de 2008, m'excusi, era 2013 que parla d'un 17%. Era anterior que parlava d'un 25%. Per tant, era de parada que és important. Cal pensar que en la propera les causes no anaran a millor. Veig que hem atur d'un 17% de nombre de parlants. Són de nombres impressionants, non? David Gros-Claude. La question de saber qui peut treballar a ajudar la transmission, que caucaré sur la question sur la qual avez treballat, pensi. Oh, ben segur. Jo soc professor d'aranès en l'institut de Viella i pensi i segur que el problema més gros actualment de l'aranès és precisament la situació social, a nivell de societat, a nivell d'utilització habitual, com ha dit era, entre 17, 20, 22%, exactament, per aquí. Per l'altra part, era santat, era salut de l'aranès a nivell oficial i excel·lenta. Era protecció del govern de la Val d'Aran, del Consell General d'Aran, de la Generalitat de Catalunya, i d'ensenyament obligat en escola, en qui acabava l'educació secundària, a 16 anys, i per tant era estatge oficial que hi ha assegurat. Hi ha altra causa, era la utilització a nivell social. I aquí, penso jo, a un mes cal treballar cal cercar formes de dinamitzar, de convèncer, dilleu, era gent que ajueni, que l'esquen a servir, cal pensar que, com pensi que per tot, en la Val d'Aran actualment convivem i confluïssin força cultures desparieres, tant de Catalunya, de la resta de l'estat espanyol, com de la resta d'Europa o d'Amèrica. A la vegada, clar, era de conèixer aranès, de saber
utilitzar aranès no és necessari, no és de besoin de poder viure a Val d'Aran. Aleshores, aquerò penso jo que hi ha un problema. Que hi ha un problema. A l'escola ajuda força, des del son nivell, més de vera manera caldria cercar altres dinamitzacions e alta forma de en a societat. Para Mercê Miguel Segalas, per eu é uma descoberta lá Val d'Aran e pense que per nosso público também une chronique de David Gros-Claude. Aleshores, la Val d'Aran, el sul territori al món, en Europa, en la galàxia i en l'univers, que també hem vist que hi ha la llengua occitana com llengua oficial. I que així en Val d'Aran qui neix la Garona, ce qui n'est pas une petite causa. Et puis en Aran, qu'il y a eu govern, qu'il y a eu conseil général de 13 elegits, qu'il y a eu síndic, qu'il y a eu drapeu, qu'il y a eu himne, qu'il y a teneram, qu'il y a montagnes araneses, qu'il y a se canto més d'ap la mateixa musica. Bon. Et puis le territori, qui est un territori de 10.000 habitants, qui a resistit d'encadar a toutes les invasions, a despart dieu dels turistes qui porten moneda i aquests que arriben sense trop de dificultat. I cops que hi ha l'URSS també qui n'ha prou d'estar en França i qui demanda l'asil polític en Val d'Aran, això que pot arribar també. Més així que vivem primer del turisme, que vivem primer de l'hostaleria, et puis que també el paradís de l'esquí, la famosa estació de Baqueira, les esquires de les vaques que són estades reemplaçades ja un temps per la brunitera de les autos dels turistes, que hem també en el paradís del moscatel, de l'Espado de Toledo i de la paella. Per molt hi ha qualques turistes que s'han desbrombat que el País Valencià i l'Andalusia, que eren a qualques centenars de quilòmetres més al sud, i que se'n deveren brembar. Més com els aranès són pragmàtics, bé que hem d'aptot això i que han el nivell de vida quasi més alt de tota l'Espanya i que hi ha així un PIB que hi ha 23%, se m'han dit, au-dessus de la mitjana de tota Catalunya. Et puis, els aranesos, com disset, jo que dic els aranesos, però els aranesos que són discrets, que a més s'ha de posar qüestions, hi ha qualques subjectes sobre els quals n'hi cal pas trop anar a cercar, com per exemple el procés català. Més en fi, una causa important, la Val d'Aran que és femenina, la Val d'Aran. Més curiosament que he vist en les estadístiques que hi havia més d'aranès que d'araneses, que és un territori on hi ha més d'homes que de hemnes. Petita contradicció, no. Bon, que hi ha tal, que hi ha particularitat que hem aussi en Val d'Aran i que hi hem depuis un gran plaer de descobrir. Merci. Para Mercê, David, per aquesta crònica. Manuela, Miquel, estàs d'acord amb aquest retrat que ha fet David Gros-Claude? Jo, en tot cas, a crodes dels homes cap a que l'he apraiat, de per manera. Sí, no sé. Questo que he vist de les estadístiques de la Generalitat de Catalunya, que diuen que hi ha un percentatge de hemnes que és l'inverse de ce que és en la mediana. Deben seguir més, que sabes que quan hi ha caucarrenc, quan hi ha un esdeveniment o quan hi ha un acte cultural o quan s'organitza caucarrenc, que són les primeres que hi van. Això que te pugui assegurar. I qui organitzen. I qui organitzen també. I qui treballen després quan s'ha acabat, s'ha remassar. En tot cas, que pensi que ha estat una bona anàlisi de la situació en Val d'Aran. Sur la discreció dels aranès? Sí, és tot això que has dat en clau. Miguel Segalas. No, jo pensi que és veritat. Deixem a despart l'aspecte que diries de procés català i la política. Tot això que has dit, jo també pensi que és veritat. El nombre de nenes i d'homes no les he pas comptat. Pot ser i possible que sigui això que dius tu, i deu haver estadística, i suposo que deu haver estudi. Més, i això, no sé què més dir. Olivier, has aprofitat un peu de ton temps per te passejar ici dins Completament, la ciutat de l'Est? Alors, ja, sent a la muntanya, e per io la montagna si condivide, mi gagno anche, e poi verdaderamente la Val d'Aran, lo sul endrech, la città, es demora la lingua ufficiale. E ecco mi spanto, e mi spanterà tutto.
és bé. És une interessante analise, Olivier. Et à quelle situation de la língua occitana, que é a língua de preferência, uma língua oficial, existisse uma questão no Estado espanhol neste momento, não? D'être la língua de preferência para a utilização, aquela situação cambiou esta questão? C'est pas la langue officielle date il y a déjà quelques années, de la lei de règim especial de 1990. 1990. Com a língua oficial na Val d'Aran. Després, també la lei de l'occità en aranès na Val d'Aran de 2010, pensi? 2010, pensi que a la vegada quan l'aranès passa a ser oficial en tot Catalunya. E a língua aranesa continua d'être a língua de preferência para l'utilizade dins l'espace public e dins l'administració? Jo penso que quan hem tres llengües oficials, com és el cas en la Val d'Aran, la llengua de l'estat espanyol, el català com a la llengua de l'autonomia i l'aranès com a occità de la Val d'Aran com a llengua oficial, aquest acro no hi tostem una panacea. Cal pensar que les altres dues llengües que han pla més recursos, que són pla més poderoses. Era enquesta de la que us parlau adés, de 2013, mos dits que en tot que era aranès de vare 10 de punts respecte de 2008, el català se manté i el castellà espanyol puja el 25%. Ara veig l'oficialitat de la llengua que pot estar a nivell simbòlic quelcom interessant i important i que pot espantar, efectivament, i que compreni que t'espanta. Més, en tot cas, que si aquesta oficialitat no ens equipara a nivell de recursos amb aquestes altres dues llengües, difícilment podem estar a la nautada des altres dues, difícilment. Marie, vocês bem-vindos aqui para prene de imagens, para fazer de reportagens. Quando vocês passearam nas carreiras e tudo, as cruzadas de gente que parlavam em língua occitana? Des segunya, il y a la même dit des touristes qui sont assis ou tapasseia, c'est comme nos atis, mais des segu et kubedem d'abs lus nus, dos commercis, de las hostalarias, dos restaurants, et des segu à nos atis qui a eu plaisir d'arriver dans un pays où l'Occitanie est partout. Em tout cas, fa prazer, não, de se passear na carreira e de ledir a sinalização pública e tudo aquilo em língua occitana. Essa coisa é política para a língua, Miquel? Jo política per a língua, és habitual i fàcil de trobar, com diria, de munt que parle en aranès, en aquest cas. A nivell de l'escola, a nivell d'ensenyament, era la llengua preferenta completament a nivell de comunicació interna i externa, encara que se pot arribar a també en les altres dues llengües, en català i en espanyol, l'aranès era la llengua preferenta. Clar, lògicament, s'ensenyen i hauem matèries en les tres llengües, més de cada cop més l'ensenyament de l'aranès que s'ajam de que vagi posant, de que vagi augmentant amb nou professors, amb nou material. Miguel Segalas és un membre de l'Acadèmia Aranesa de la Língua Occitana, l'Institut d'Estudis Aranès. Per faire beleu una comparació amb el que ben també dins l'Occitano francès, seria l'equivalent a l'Institut d'Estudis Occitans? L'IEO, que é bem de nosaltres? Bom, se vos, com a nom pot estar un equivalent a l'Institut d'Estudis Occitans. La realitat és que l'Institut d'Estudis Aranès i Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana era soleta acadèmia que ara per ara oficial en un territori de parla occitana, com era Val d'Aran, i convieu lògicament, convieu ben d'altres institucions que existissin en Occitània de l'estat francès, com l'Institut d'Estudis Occitans o l'acadèmia que existís també en Toulouse, el Consell de la Llengua Occitana,
hi ha una convivència important. En aquesta acadèmia hi ha l'objectiu d'aquesta acadèmia, primer de tot, era favorir, lluitar pel benestar de l'aranès, no pas de l'altra variant occitana. Encara que existís també la secció que en direm la secció estàndard, que és composada per 7 membres de l'Occitània de l'estat francès, que treballen en la seva manera també en assessorar-nos, en aconsellar-nos sobre tot el món referit a la llengua. E vosaltres trabalhais muito também per fare la politica per les escoles, per os pitius. Como se passa aquele trabalho de la política de l'ensenyament? Participes? Donc, nous travaillons pas massa del món de l'ensenyament i membre de l'acadèmia, i jo que soc tecnician per a llengua en Consell General d'Aran, en Departament de Llengua i Cultura del Consell General d'Aran. Des d'aquí que ens ocupam de 3 causes principalment. La primera que és l'ensenyament de la llengua als adults, que comprene que nosaltres avem una ortografia que no era relativament, que vendran a 1982. A la vegada que hi ha gent, hi ha persones en Val d'Aran ja granes, ja jades, que encara no, tot i parlar la llengua, encara no la saben escriure. I també hi ha gent nou venguda a Val d'Aran que per diversos motius, ben per motius pràctics, perquè volen treballar en administració aranesa, ben per motius més sentimentals, també gent de d'hora que vol ajudar asils que van a l'escola, que ens vien a demanar classes, cursi d'aranès. David Grosclaude, você pode dizer que aqui é um processo de sociabilização da língua? Eu, justamente, que volevo demandar a vosaltres que avete parlat de la dificultat d'utilitzar la llengua, de la reutilitzar en família, sovint que es trobam acarrats al problema de la dignitat de la llengua, de la valorització de la llengua. Hi ha un problema així en Aran també de sentiment de valor de la llengua, més de valor per el castellà i el català, menys per l'aranès. Hi ha un treball en aquest domeni? En part hi ha aquest problema. En part hi ha aquest problema per part de no sé quins sectors de població, més o que hi ha, acrò de pensar que l'aranès era llengua de casa, era llengua petita, i a nivell, en cau carrer, a nivell important, tots temps serà millor d'utilitzar primer de tot inclús l'espanyol o el castellà, i després el català abans que l'aranès. Jo he atestat que aquest sentiment existís en Val d'Aran. Um debate força interessante além torno da língua. Para mercê Miguel Segalas e Manuela Né, para aquela participação, faremos um pauseto musical. Curalo Margalido. Us concediren la paraula, la mera et dret a l'opinió. Els himnes amants pariren nostra veu, la mera era nostra dignitat. Els dius mostraren la paraula, la mera era llibertat. La cau sueña, la cau sueña, arribarà un cop que els nostres morts trincaran la primera terra, un mainar gemiu per família reverente, de la eina que a ell repuntes, no ras
la musuleti, non cremegar nostre futur, nostra esencia, che la lengua, la nostra lingua che la nostra lum, la lum che fosse antene, quan em bendir se vaja l'unguer, e segue a can de cueca en casa, vull que ven que la faina d'herba, ramplisquen son cor d'esperança, laurem encara, els dius nos concediren la paraula, i la mera el dret a l'opinió, els ens amants pariren nostra veu, i la mera la nostra dignitat, els dius mos la paraula, i la mera de la libertad, la cau sueña, la cau sueña, la cau sueña. La mercè a Lúcia Mas e a la Coralo Margalido de Bussost, seguissem aquest plateu amb un convit que vem per nos presentar, Taulo Peraram, Hugo de la Rosa, bonser. Hola, bona nit. Vos gran mercès d'estar així amb nosaltres. Alaro sem curiosos de ne saupre de què és acola Taulo Peraram. Bé, Taula Peraram és un grup d'opinió d'una sèrie de persones que vivim a la Vall d'Aran que entenem que hi havia un buit dins el que és les reivindicacions individuals i sobretot a nivell col·lectiu de la situació especial que està vivint l'estat espanyol, d'aquest cert retrocés, al nostre entendre, retrocés democràtic que es viu actualment en l'estat espanyol. I per tant, som un grup de persones que treballem per reivindicar aquesta qüestió dins de la Vall d'Aran. Quant de persones participen d'aquest col·lectiu? Aproximadament una 70 persones aproximadament. Alors, és mais ou menos 6.000 estudiants em Vall d'Aran? Per el nombre d'habitants, que és important, no? Sí, és complicat, és una qüestió complicada perquè la Vall d'Aran ja és un territori que normalment el tema reivindicatiu no és fàcil de treballar-lo i a més quan és un tema com tema reivindicatiu lligat al procés d'independència de Catalunya i a l'estat espanyol, sobretot en el que entenem que és el retrocés democràtic, el que entenem que és, per exemple, la qüestió dels presos polítics, doncs és una qüestió difícil, per tant, que siguem una 70 és bastant important, ho trobem un nombre important de persones, sí. Mais que vous dites quasi també en Aran, com per tot en Europa, hi ha eu crisi i el món ne s'interessen pas als partits, que es volen crear organitzacions diferents. Hi ha això també en Vall d'Aran? Sí, suposo que és una qüestió global, però després també hi ha una qüestió que és certa, que és que la realitat nacional aranesa no és la realitat nacional catalana i per tant sovint hi ha ciutadans aranesos que pensen que tota aquesta qüestió no va amb ells perquè no es veuen identificats. I és cert perquè la Vall d'Aran, sens dubte, la realitat nacional és occitana, no és pas catalana, però administrativament pertanyem tant a l'estat espanyol com a Catalunya i per tant tot això que s'està coent ens afecta directament. Hugo de la Rosa, Taulo Peraram és un col·lectiu de fons polític. Est-ce que la nature et les causes de l'environnement intéressent també a Taulo Peraram?
Sí, és a dir, dins de Taula per Aran es treballen diferents qüestions en grups de treball. Per exemple, tenim una comissió que treballa amb la qüestió, per exemple, de l'os, per dir alguna cosa, que seria un dels temes que ara estan més de moda aquí a la Vall d'Aran. I tractem també de treballar en línies que no siguin úniques i exclusivament polítiques. Marie Lavitz s'est passejat dins el territori e has anat a fer un reportatge animalier. És com ahir? Le reportage est un parc, un grand site touristique de la Val d'Aran. Super, sus, octele. Adichat que vous avez trouvé en la Val d'Aran en Bossos tenta a visita de bat dos signes dos animals puisque vam visitar el parc animalier d'animaus dos Pirineus. Cam ací a omnei d'Aran Park que vam detir a l'encontre de Gemma, guide en parc de qui nous baha a visita en aranès. Adieu, Gemma! Em podes parlar du parc que ací en Aran Park, so que hi ha aquest parc i qual és el teu mestier? El parc s'ha d'obrir en 2013. És un parc de fauna de muntanya, animals que podem trobar en aquest tipus de regions. I la seva idea és que la gent pugui aprendre quin tipus d'animals s'atrapen en aquest bosc. Podem atrapar animals com el cervi, el cabirou, l'us, el catilup, que es va a la visita. Si ho podem atrapar el barratge de cervis, més trapam tres espècies diferents. El cervi, el cabirou i la daina. Així ho hem el lup blanc, una manada de 6 lups, dos mascles amb 4 femelles, un grup bastant consolidat com a lups, una família molt sòlida, molt polida. Cau pensa que l'aranès era la llengua oficial de la zona on ens trapam, de la Val d'Aran, i per tant ell una llengua important en aquest parc, on tots els paneus de més explicacions, els noms dels animals, dels arbres en aranès, i a més el parc ofereix la possibilitat de realitzar visites guiades. Si ho veiem és el nostre uci, la nostra parella, són animals que cal pensar que en la natura són solitaris, viuen solets, i per tant, en els parcs, és també més fàcil veure una parella. Els visitants han pogut observar els animals en directe, acaben la seva visita amb aquest museu, han poden atrapar diferents imatges, explicacions, més també sons de diversos animals i el complement final. Merci, Gemma, per aquesta visita i adixats. Ha estat un plaer, gràcies a vosaltres, adixats. Oscar Marie, per aquest reportatge. Hugo de la Rosa, s'has ja anat dins aquest parc animalier? Sí, és un parc molt bonic i és un dels patrimonis del Baix Aran i, per tant, és important conèixer-lo perquè és de veritat molt interessant. E se jamais vos passejos dins Pirineus e rescontro un urs, ho sabes de què faire? Com? Se jamais vos passejos dins Pirineus e vos rescontros un urs sus vostre camí, ho sabes de què faire? Bueno, en principi el que expliquen és... Olivier vos explicarà. Passarem a la crònica d'Olivier. Bueno, jo el que sempre he entès és que no t'has de posar nerviós i que has de moure els braços, no? I que, per tant, i fer molt volum, però no sé, espero no trobar-me, la veritat. Jingo per Olivier. Donc, des consignes, des consells, perquè l'ús és present dins Pirineus, tots, i dins tots els massius, i hi ha des causes que podem fer i d'altres que, sobretot, cal pas de fer.
De saupre ja l'us, que és una pulida bèstia, ho saben, de peus d'en per tot. Donc, ell sabi que volia pas anaquere d'arguments per dire que és pla o que és pas pla, que n'hi hagi d'urses, donc preferissi eu d'anar endavant, de demorar dins l'acció i donc de ballar de consells que se cruzarà d'urses. Aquí, donc, com primer, de saber que l'urs se veu força rarament. N'hi ha pas cada cop de carriera aquí. De segur, de prep o de lluny, se veu pas. Donc, es va aquí. De saber també que l'urs ten l'ausido e la sentido finances. Cal saber que és un animal que és discret e que defugís l'home. Aquí, perquè és un urs, com tots els urses que coneixen. Volego mai que mai de nuit, perquè aprofita de la jornada per anar a se col·locar dins un cantó calme. Aquí, encara un escasença de més de poder-ho veure. De saber, sobretot, que és un animal salvatge e força poderós. Donc, se lo cruzas, la sorpresa serà general, tant per vos que per ell. E, sobretot, se veus que s'equia, és pas que de curiositat. Aquí, són que caut. Dins aquell cas, podes arengar la conversa, que si en occità, en català, en francès, en castellà, en basco. Podes també saber ses aranès, espanyol, cantabric, de bias o d'allur. Pa greu, lo xipe se'n bate com de matanta. A pas de portafeuilles, pas de papiers, tot això, n'hem pas besoin. Això, justament, anem passar sul moment menys caut, que va sentir el rabinat a Melús. Segur que n'hi ha mantus ara que van s'identificar una mena d'ursitud perquè dins de situacions l'urs li agrada pas malar. Brico pas que si ho tirat de la dormida, de la prangiera, o cal pa de fa, o piace, allora és la proesa de Nessi, com diuen, di anar cantès a taula. O cal pa de fa, tampoc. Ce qui pot picar els ulls, també, és de trobar el camí d'un urs amb sospitós. Alors, qui, el rabinat e el fund de la tupina, també. És pa bu, cal pa cure, sobretot, cal pa cure, cal pa cridar. Di anar, recula, plan, planet. Sobretot. Sabi pas en marxa, me pode vos aconsellar, baio de coratge també, di anar murmullar un pitjot se canta, besès, se muntanya no sabem pas, perquè pas. Pot vos ajudar que ce que vos salvarà assegurament, e això marxa per tot el món, és de segre les consignes. De menar el gust a l'estaca. Això és força important. E sí que no és encara mai dangerós, se te disi pas. Perdus 3 l'altre giorno, la setmana passada. E sobretot de demorar sul camí senyalat. E de ramperar, quand même, és que dins Pirineus totos, l'urs és protegit, que si estàs a l'utugar, serà castigat per 7 anys de presó i mai de 150.000 euros de multa. Aquí, ara, ses avisats. Merci. Merci, Olivier. Hugo de la Rose, Olivier nos fa un peu rire, fa un peu de galejades a l'entorn de l'urs, mas aquela qüestió, així, és pla serioso, no? Sí, m'han agradat molt les explicacions i els consells. La veritat és que
seguir-los deu ser difícil quan te'l trobes, no? I tenir la calma i marxar a poc. Atenció al contacte visual. Tenir el contacte, mantenir la mirada, això és complicat, però suposo que, en fi, cadascú una vegada se troba amb l'os, deu ser complicat mantenir aquests consells. I és també hort complicat d'en parlar, no? O de cantar, és difícil de... Més, jo que trobi que és complicat dels Pirineus d'en parlar. Qui também en esloveno. Qui também en esloveno. Que és complicat en tots els Pirineus de parlar de l'urs. Marie, os ursos que has visto no parque animalier são tranquilos? Che il parc animalier, donc urses quasi domesticats, se podem dir, que demoren sobretot de que Mindia e que tot, que jo ganamas ne coneixen pas l'estat salvatge, mas c'est nous que seguirem os consells d'Olivier. En tu cas, aqueles animais são pla de santats? Jo queria... Enfim, en parc, que parles tu? No, en parc, jo queria un drin sceptic a la debut, per mon ami pas brigue l'uso d'ap animaus embarats, mais que cau dis que anar en parc, que tutu beroi parc d'ap animaus en semi-libertat, se podem dir, can herre d'espaci, almenys. Alors, per parlar un pau de santat, a seguir nos ha fet un cronico força risoliero. Passarem aquest cronico. Preocupado. Allà aussi t'as parlat d'un virus que es den per tot a l'entour de nosaltres sem que ne nos mai nessen. Me coneixets, eu sou pas brigue complotista. Legigeri un fin d'estudis, de publicacions científicos, d'articles de Wikipedia. E be fin final, so qu'aprenguer e fuguet en caro mai espauriga. Aquel virus bezets comencet per tocar los insectes. Los 3 quarts d'entre les haurien ja desaparegut. Stat aquest puei as lombrics. Según les espècies, fuguet entre 70 et 95% de la populació que fuguet abalida dins los endrets tocats pel virus. S'espandiguet puei als amfibis. Cal dire que fa les granyotes esterilos e que sas formos mai virulentos poden deimar la meitat d'una populació de capgros. E quand truco dins un riu, pot t'abetuar totes les espècies qui viven. Lo chaple continuet. Aquestos 15 darrieros annados, un terç dels aucels ne fuguet victim. E és pas acabat. Haben pas les xifres, mas aquel virus està responsable de la mort d'un fun de reptiles. Cap d'espècie és pas a l'abrits. De petits rosegaires, de ratopenados, de lebres, de rainals e qui tomen de cas són tocats. E los humans, me demandarets? Són mai de 200.000 cada annada a estar directament tuats pel virus. Mas como és força perniciós, tuo també indirectament. Per exemple, a fai dublar el nombre de leucemias en codes mainatges. Provoca d'avortaments en causa de malformacions dels fetus. E quand nos tuo pas, nos aflaquís el sistema immunitari e nos fa esteriles. Me diretz, hi ha pas de risco se hi sent pas expausats. És acolo el problema. Lo virus és den per tot. És dins los rius e dins los lacs. N'han trobat de fortes concentracions dins un quart dels punts d'aigua potable, mas és també dins el que mengen, dins nostres vestits e qui tomen dins la pusca. Les autoritats de santat prenen pas cap de mesura per erradicar. Los governs ensatgen d'amagar l'informació. La situació és greva. Betz pou, Busa e pla collonats! Ne vos en fagats pas. És pas un virus que és l'encausa de tot açò, són solament els pesticides. Podem continuar de nos desinteressar del problema tranquil·lament. E nos consacrar a l'escomès ecològic major del segle XXI, que és la reintroducció de l'urs dins los Pirineus. Seguissem aquest dog show directament de Val d'Aran, sem a l'escola d'Hostalariu de l'Est. Bonser! Abem nosaltres Pau Perdices, que é o secretário-geral da Convergência Aranesa, e Emílio Medan, alcalde de l'Est. Para mercê desta ici, nosaltres e de nos receber naquesta vila. Bonser! Bona nit. E gràcies per convidar-nos. És un plaisir. Alors, és pas el primer cop que fazes una emissió en llengua occitana, perquè així és ben Aran TV. Sí, normalment no era primera, no? Avui amb televisió pròpia, sí.
E és o primeiro cop que fazes uma emissão amb tot aquest colo de Octelé. No, bueno. O primeiro cop, exato. Siamo ici per parlare di politico, siamo ici per parlare di língua, de generalitat. Podem começar amb uma questão de nostres cronicaires? Justament, Convergència Aranesa, de què és? Convergència Aranesa, evidentment, tal com dic el nom, és un partit absolutament aranès, constituït en l'any 1995, i que era la seva finalitat expressar la que ens deia àmplia base política i social de la Val d'Aran, defensar els interessos de la Val d'Aran a Siu i sobretot d'hora de Siu. Amb aquest convenciment, evidentment, hi ha 22 anys, en aquest 25, que en aquest cas Convergència Aranesa ha l'honor de presidir el govern de la Val d'Aran i defensar aquest interès i l'agents del context català. David Gros-Claude. Et la vez n'est pas un secret de dire que n'est pas exactement du mateix bord. Il y a différences entre Emili et vous. Emili, qui est alcalde de l'Est, qui est membre du parti politique, ou voulez dire les causes sont uniques per tots els partits? Ben, jo soc membre de Unitat d'Aran, Partit Nacionalista Aranès. Soc fundador i seguit secretari general durant 20 anys. El que passa que ara el partit men ha agarrat d'auti camins diferents d'aquí que avui quan començàrem. Ara hi més a prop del Partit Socialista. Jo soc militant d'Unitat d'Aran, però no soc en la línia, no soc en la direcció, no soc en la línia de la direcció. Donc, los dos que ets nacionalista aranès? Efectivament, però quan ho hem parlat hem dit nosaltres representam les causes bastant múltiples similars i dieu falten d'altra gent que expressen absolutament uns punts absolutament molt més en altre sentit polític molt més a prop del que és sentit espanyol de la política. El partit Unitat d'Aran s'ha fundat com a son nom era Partit Nacionalista Aranès. La idea d'un partit nacionalista, evidentment, en aquest moment que hi ha un procés de voler exercir l'autodeterminació en Catalunya, persones com jo i d'altres membres d'Unitat d'Aran que creguem en aquest nacionalisme entenut com a la defensa dels estats, de les nacions sense estat, dels petits pobles, estem al costat del procés de Catalunya. Per tant, la línia oficial d'Unitat d'Aran no era la mateixa que jo porti. Pau Perdis, Emílio Medan, há bem de nosso público de gente que começam a falar a língua occitana, por exemplo, que são nobres, aí naquele metan, naquela cultura, e que sabem de compreender mais o que se passa naquele processo, por exemplo, de independência, ou de que é deste nacionalista, por exemplo. Nos pudesse explicar um pouco mais de viés pedagógico, de que vol dir tudo isso, de que são de muitos polítics, de mots sociològics i de codes que hi ha al públic és bastant èxit amb aquella etimologia. En França s'entén pas trop bé, això que passa així. L'estat espanyol és format per diverses nacions, causa que l'herència del franquisme encara no ha acabat, els nostres governants han acabat d'entendre. Nosaltres, els aranesos també hem una nació diferent. Nosaltres hem ciutadans de Catalunya, però no hem catalans, hem occitans, hem aranesos. Per tant, la defensa de la nostra identitat Jacobs va en contra d'altres tipus de nacionalismes que són excloents, exclusius, i que volen desaparèixer les petites nacionalitats o els petits nacionalismes. Nosaltres, en aquest procés, estem al costat, jo personalment, al costat de el que Catalunya vol, que hi exercia el dret d'autodeterminació, que és un dret essencial dels pobles. En el segle XXI, tots els estats europeus haurien d'entendre que les nacions sense estat han el dret a trigar son camí en un futur. Pau Perdis, os occitans din Catalunya, din l'estat espanyol, són una minoritat? Són? Una minoritat.
Dieu vau dar una versió diferent del que heu dit antes de la llengua, i com dic Emilio, és diferent en la nostra concepció. L'aranès és una llengua absolutament prestigiada a Val d'Aran. L'aranès és una llengua que té molt d'orgull, tot i jovent de Val d'Aran, s'utilitzarà més o menys, i la gent gran per descomptat, ens sentim orgullosos d'ella. Dieu la utilitzem no pas tant com la voleríem, però no és en absolut, i la nostra llengua absolutament oficial, evidentment, i que això representa un valor que nosaltres l'apreciem com un dels valors essencials de la nostra cultura. I també això, evidentment, antes heu dit, les persones dieu per a mi també pas per l'alcaldia de Viella, podeu entendre que en aquests anys, aquesta estadística que han dat antes, són que vos dic una xifra, en Viella, en 6 anys entrec el 28% de la població sigui estrangera entre 2000 i 2007. A part de tot el context que hi ha a Val d'Aran de gent venguda de d'altres llocs, no de Catalunya, perquè així d'Espanya no havien de Catalunya, sinó que havien del resto, d'Andalusia, de Galícia, de multipuestos, que no han coneixements d'una llengua pròpia, tal qual això, evidentment, ha baixat les estadístiques de coneixement de l'aranès brutalment, perquè, evidentment, ha entrat molta gent que no ha cap de context, cap connexió directa també a Val d'Aran, més que ve en un puesto on hi ha treball, on hi ha un turisme que funciona, on hi ha un país que ve, que respecta, i aquella gent anem contenti perquè molti d'ells s'integren perfectament en cas de l'escola, en cas d'èxit total, i de l'escola ell el factor més rellevant que ha significat la possibilitat de mantenir l'aranès com una llengua de prestigi, i això vol dir que pensam honradament que vam per bon carrer, tot i que evidentment hi ha moltes dificultats. Pau Perdices, tornarem de parlar de tot això, vos convido d'agachar un microtrepador que ben faig i a fer una reacció après. Bueno, a mi em sembla bé que la gent vulgui ser independent, però jo penso que el millor seria un estat federal a Espanya. Seria bo pels uns i bo pels altres. Trobo molt bé. Jo soc independentista. I els aranesos no són independentistes, em sembla, no? No sé, suposo que hi ha de tot, però suposo que per sobretot són aranesos. Yo lo que sí puedo decir que estamos aquí en el Valle de Arán, de que, bueno, esto es precioso y la gente es inmejorable. ¿Y para usted así es España? ¿Es Cataluña? No puedo, ahí ya no puedo decir nada. Bueno, no nos agrada el tema. A nosaltres nos agrada viure, deixar viure, cada un que pensi el que vulgui. Es un tema político. Tiene que haber un acuerdo Cataluña-Madrid. No puedes hacer las cosas por tu cuenta y saltarte las leyes. ¿Y para usted es un problema de diálogo? Sí, evidentemente de diálogo, de las dos partes. Los dos están sordos. Jo primer a Val d'Aran, que és el meu país, després en Catalunya, després en Espanya. Ara estem en tots els llocs. Tu és aranès, català i espanyol. Sí, senyor, les tres causes. De tot. Triple identitat. Triple. ¿Qué te sembla? Vivo en Vilanova de la Geltrú y hay un enfrentamiento horroroso entre los que la quieren y los que no la queremos. ¿Y aquí a la Val d'Aran se parla d'aquest procés o...? Aquí no, aquí se está muy bien, muy tranquilo y muy relajado. Arren. Me da igual. El procés de Catalunya, que sigue el que Déu vulgui. ¿No te interesa? No mucho. Más que se arregle España y luego Cataluña. Però no ne vols pas parlar d'acord? No, d'aquest tema no. Hay gente que piensa de una manera, otros de otra, pero creo que seguimos siendo... Conviviendo todos juntos, exacto. No quiero opinar demasiado, pero me parece es un poco complicado. Bueno, a mi m'agradaria, jo soc molt vella i ja fa molts anys, el meu pare ja era d'esquerres i ja va estar a la presó contra en Franco i tot, però no sé qué pasará. No lo veo bien, porque un país, como Alemania es Alemania. Bavaria no se puede independizar de Alemania, como Cataluña no de España, es mi opinión personal. Pero la democracia es la democracia.
de coses que són pas educats tampoc per parlar de política, per aimar parlar de política. És un poc complicat per tot, mas é assim que há tant d'identitats, que há uma grande mescla disso. De que nem pensas vos, é complicado de falar de independência, de Catalunha. Que més tu no era, pramu, jo nem vau pas parlar, pramu ne suis pas aranès ou catalan ou espanyol, mais que més tu ne que em demandi, hi ha interdit, ne cau pas parlar de politique, ne cau pas prendre posició, pramu que sembla que hi ha una timiditat d'un món de parlar de politique. Ben, així hi ha una certa confusió, perquè s'ha barrejat molt el concepte d'independència, tant no independència de Catalunya, què passa en la Val d'Aran respecte si Catalunya s'independitza. I la confusió està en que realment això que estan parlant és de dret d'autodeterminació. Això vol dir que un poble soberà ha de poder decidir. En Escòcia sec un referèndum d'autodeterminació i ara fin no voleren separar-se del Regne Unit. Així no sabi el que passaria en Catalunya, però el que estan reivindicant ara, el que se reivindica ara, hi ha aquest dret. I a la vegada el que no s'entén és que hi ha força gent que neguen un dret bàsic, un dret essencial, com és el dret d'autodeterminació dels pobles. Després, a l'hora de poder exercir aquest dret, se pot debatir, se pot veure si és millor continuar amb Espanya o de quina manera seria millor o era millor la independència. Però s'han barrejat conceptes antes del debat de l'autodeterminació i de poder exercir aquest dret bàsic. Espanya no ajuda perquè no hi ha acceptat. Això passa a tots temes, estats centrals, els estats matrius no volen de cap manera que se descomposa aquest estat. A la vegada, el més fàcil és aplicar lleis que no reconeixen els pobles o les nacions com a nacions. En Espanya hi ha la idea de l'estat-nació, que ja ven de molt de temps, i el que intenta l'estat-nació és desaparèixer les nacions que formen part d'aquest estat. Volen absorbir-les i elles a desaparèixer. Emilio Medan, vezi David Grosclode che vuol nos dire chi con. Io che volevi che Pau reazioni un po' sulla posizione di Emili, che si dice io che sono a unità d'Aran, ma sono pas d'accordo per il mio partito, per me sono d'accordo per l'idea di referendum d'autodeterminazione. Donc, vediamo che la classe politica aranese finalmente su questa questione è pas pla unita. E il Consiglio generale, che pensa d'accordo? Per me che è confrontata da quella realtà. Hi ha una posizione su questa idea di diritto all'autodeterminazione, di indipendenza, di pas indipendenza, che se ne parla al Consiglio generale da quella questione, per me, che è obbligato a parlare. Bueno, a veure, jo en aquest cas puc expressar l'opinió del meu partit, que ell és que mana en Consell General d'Aran, però evidentment la posició institucional del Consell General d'Aran l'hauria d'expressar sigui un conseller o sigui el síndic. El que està clar, ja en aquests moments, des de molts anys i a tau, Convergència Aranesa ha representat una posició política que se sent orgullosa d'haver estat al costat de Catalunya, d'estar tot el temps no renegar d'acord, i a la vegada continuar també, com ha dit Betiu des que han parlat, també un espectre i també una base social que vol que el nostre partit se respecti que hi ha gent que són absolutament unionistes i hi ha gent que són independentistes. I el que ens uneix a tots i per això no hem mantingut una posició neutral i equidistant del partit que hauria estat de referència de nosaltres en Catalunya, que és Convergència Democràtica de Catalunya, nosaltres ara mateix no hem cap d'acord polític també, perquè evidentment el que ens uneix a nosaltres com a partit de la Val d'Aran i per això no hi ha els problemes que hi ha en aquest cas, entén-hi, el Partit Socialista de Catalunya i la Val d'Aran, que és Unitat d'Aran, en poder dir que tranquil·lament nosaltres defensam exclusivament els interessos aranesi i desaranesi d'hora de Siu. Per això, respectam personalment la posició de cada membre que és de Convergència Aranesa en una sensibilitat que pot
abarcar tot l'espectre polític de lo que hi, evidentment, un respecte total cap a Catalunya, però amb diferents matisos a l'hora d'enfocar el tema de la independència. David Grosclaude. Imaginem, que jo que he gran imaginació, imaginem demà una república catalana independent, a l'una i a l'altra qüestió, on són els aranès? Dels catalans o dels espanyols? Bueno, està clar, aquí ho posat diferenciat, perquè Emilio sai que li ha ofensat molt. Nosaltres serem tostem en Catalunya. Això està clar. E os jovens din tutta aquela conversa? Hi ha una causa important de remarcar. Catalunya, el Parlament de Catalunya, la Generalitat, ell era que ha reconegut, era d'identitat aranesa, ha oficialitzat l'occità, ha dat una autonomia, l'agents de l'autonomia catalana, una autonomia a l'Aran, i, per tant, fins ara qui s'ha mostrat d'acord amb el que estàvem parlant i Catalunya. Ara, en el que tu preguntes, la pròpia llei d'Aran contempla que en cas que Catalunya sigués un estat independent, els aranesi poguessin trigar si volen estar al costat de Catalunya o volen llauta adscripció. Això ha dit la pròpia llei d'Aran i reconegut i aprovada pel Parlament de Catalunya. Per tant, en aquest cas en què Catalunya sigués independent, els aranesi serien cridats a decidir on volen estar. I dependria a la vegada de les condicions que ofereix l'estat català o l'estat espanyol que els aranesi triguessin un camí o l'altre. Emilio Medan, seria possible d'haver una posició neutra davant els dos costats? No, jo he explicat, jo soc personalment al costat de la independència de Catalunya. El que passa que els aranesi han el dret a poder trigar si volen estar en aquest estat català si s'arriba a constituir o no, perquè això ha dit la pròpia llei d'Aran. Jo, com a nacionalista, defensor de totes les petites nacions sense estat, soc al costat d'aquells que volen exercir el dret d'autodeterminació. Com a ciutadà de Catalunya, en aquest moment, votaria a favor de la independència. El que passa que no vol dir que la independència guanya, com passa que en Escòcia, perquè en aquest moment hi ha debat dels pros i dels contres d'un estat independent. Abans de passar a una pauseta musical, Anna, Alzi, só que voles dire, Olivier? Bon, és vist un aranès exit, per exemple, pot existir. Un aranès exit pot arribar, perquè pas. Un aranès? Exit, una sortida d'Aran. Una causa. Per contra, ma qüestió és d'imaginació també i un convit occità. Bé, hi ha la possibilitat occitània, políticament en aquest moment ha quedat complicat, perquè l'estat francès, la història de França és força diferent de la història d'Espanya i de Catalunya. No seria tant un Brexit, calaria bé, perquè cauria la possibilitat que l'estat espanyol oferís a Aran un estatus similar que han les ciutats de Ceuta i Melilla, que hi ha una autonomia, una certa capacitat de decisió, inclús legislativa, i també una capacitat econòmica de poder exercir les competències. Cabria aquesta possibilitat. Difícil, difícil, però hi cabria. I a la vegada seria en aquest moment, en el moment en què Catalunya sigués l'estat independent, en què caldria valorar si realment en l'altre costat, en l'estat espanyol, se troba la idea d'això que apunti, que jo personalment dubti molt. Jo discrepi d'aquesta visió, no perquè no la puga la vega possible, sinó per precisar una causa. La llei d'Aran no parla de l'autodeterminació de la Val d'Aran. La llei d'Aran parla, ella hi ha en diverses interpretacions jurídiques, quan parla de dret a decidir de pobles aranès, et circumscrivís a lo que les possibilitats que hi ha en aquests moments. Catalunya, en la llei d'Aran, ella en base a la legislació catalana, en base a l'Estatut d'Autonomia, en la Constitució, però no permetria
en aquest cas, tal com hi ha la interpretació actual, perquè això, tot i que hi ha gent que pot respectable aquesta posició, jo penso que a les persones les pot arribar a enredar molt en son pensament polític. Però ara, en aquests moments, no és possible. Era pròpia, era Val d'Aran, pensam, però ja que he dit al principi, nosaltres defensam absolutament com a partit polític la pertinença total de la Val d'Aran en Catalunya i respectar el que és la Val d'Aran, el sabem perfectament des de 1409, que sigui el primer any, em sembla que era Val d'Aran voluntàriament necta la Generalitat de Catalunya a negociar un concordat i un acord amb el govern que hi havia en aquells moments en Catalunya. Però no digui que en aquests moments no toca parlar d'això perquè hi enredar massa la qüestió. La llei d'Aran a la que jo me referia parla del dret a decidir. No pot parlar de altra forma perquè hauria estat inconstitucional en Espanya. Però sí sabem, el Parlament de Catalunya, els intents, els plantejaments de Constitució que s'han fet en Catalunya parlen d'aquesta idea, que Aran pugui, o sigui, admeten inclús com a exemple que quan Catalunya sigui estat, permetrà el dret d'autodeterminació al poble aranès. Fa verdadeirament prazer de parlar amb de mundo que são força interessados de parlar de político, mas farem um pauseto musical e Lúcia Mas nos preparet uma canção de resistência am la curalo Margalido Nazi Supic. La mercê a la curalo Margalido. Seguissem aquest talk show directamente de Val d'Aran. Avez aplausit aquela canção? Me regali.
Eu também me regali. Bem, mas nosaltres, José Antônio Boio, do Conselho General de Baldarã, que daqui a passo representa o síndic Carlos Barreiro Buncer, e para bem-vindo neste dog show. E também Marcos Pedarros, que trabalha na restauração. Para bem-vindo também, falarem de economia. Alors, David Gros-Claude, has fait une chronique, has agachat la question économique de Baldarã. Tout se passe au plat ici ou pas? Os aranês que são como todo mundo não são pas jamais contentes da situação, que pensam tous temps que tudo pode estar na minha. Mas, bom, que havem pausat questões a comerciants, a hostalers de la Baldarana, que us havem demandat de quin va l'economia. A la vegada, és com per tot, que han parlat de la crisi, de tot això, de tot ce qui pot xepicar el comerçant, el món de qui viuen del turisme i del comerç. Alors, le produit interne brut d'ici és naut. Sì, hi ha economia, dieu los aranès se'n renden pas compte, mas que si feix de prendre el camí que mia de Montrejau dinca l'est, t'apercebe que dinca la frontiera los vilatges són morts e un cop arribats a l'est, que avem l'impressió que hi ha qualque que s'hi passa. Si passi que interrogo los politicians de nostre, mas allò que m'interroga, e dieu los aranès també que s'interroguen. Après que lo converso, José Antônio Boio, Marcos Pedarros, vocês d'acord? E como se passa aquela questão de economia de Baldarã? Bona nit a tutti. Jo penso que el primer més important que hi ha és el país en què vivim. Hem hagut la sort de viure en un país que és molt divers, a part la mentalitat de l'aranès que és molt viva, amb gent treballadora, acollidora, que acollim molt bé al turisme. Hem hagut la gran sort que en Baldarán, en l'estació de Baqueira de Beret, que hi ha un motor força potent de potenciar el turisme en Aran, però també en la part de Baix Aran, amb més amics francesos, també hem hagut molt d'esforç, perquè antes d'estar a Baqueira, el cueu duro era Baix Aran, era on se buitjaven els francs, els sos, les pessetes, era la part baixa. A més, tot això era un complot, un muntatge, que tot i a massa hem estat capaços de tirar cap endavant. A la vez, se pode dizer que o turisme és l'activitat econòmica principal d'ací? Sí, totalment. Encara que nosaltres, des del Consell, intentem ajudar molt al sector primari, sobretot la ramaderia i la muntanya, i la pagesia, sobretot, intentant potenciar-la perquè pensam que hi ha una part molt important que el nostre territori, el nostre país, sigui polit com hi està ara. Marcos Pedarros, sendo justamente aquela escola do hostalaria, de jovens que são formados para ir trabalhar no hostalaria, também na gastronomia. Como se passa pelos restaurantes aqui de Baldarã? Tudo se passa por lá? Sí, hi ha un gran problema de demanda de personal. Avui hi ha una escola, però parlant de 160 establiments que hi ha a Baldarán agremiats, més o menys, ens falta moltíssima gent, trobem que hi ha mancança. Darrerament, a part d'això, també hi ha un problema que la gent que va a Baldarán se troba perquè no hi ha allotjament. No hi ha allotjament. A la vegada que és complicat. És complicat que aquesta gent vengui a Baldarán, també hi ha feina, i després trobar allotjament perquè la gent s'ha dedicat a allotjament turístic. La gent va guanyar més sous, guanyem més sous en plataformes com Airbnb, que oferint-li un pis a un treballador que penso que 4 mesos. Olivier Dubourdieu, has ja treballat dins la restauració? 25-30 anys, amb l'intensitat, 35, anant direm. Has una qüestió de pausar ici per lo Marcos Pedarros? La primera, la primordial, de què se menja aquí? De què se menja? El plat estrella de la Baldarana era la sopa barrejada, era aranesa, el plat més coneixut. Clar, a Baldarana tu estem guardat cap a França. Ha estat barrada molts anys, el que a Catalunya no havia met túnel, no havia met carreteres, tu estem guardat cap a França. En casa s'han cuinat els patés, els cibets, tot a mi a base de cuina occitana francesa. Che hai l'impressione che sono andato lei alla tua carta, che hai l'impressione che hi ha una vera generació de restauradors que són passats a una voluntat de qualitat de cuisine un peu prestigiosa e che funziona per me che hai visto i commentari su internet che costa menys car e che hi ha un tabú que a Toulouse.
Nosaltres heu primat el que hi ha la gastronomia en general de la Val d'Aran més per a qualitat que no per a quantitat. En la Val d'Aran hem un sector molt gran d'hostaleria, podem trobar tots els objectius que la gent vol, des de menús molt barats a menús molt cars, de mi ampla gamma de restaurants, de totes les potxes, de tot el gusti. Aquella riquesa que ens en la Val d'Aran també. Perdonat que he unxau el que he comentat jo al començament, que la gent d'Aran s'embutge i se mo a millorar. Has de contar que 30 anys a 6 plats estrella era amanida, era olla i les costelles a la brasa. I ara avui hi ha una amalgama molt gran de tots els plats que pots trobar en qualsevol vila francesa o qualsevol vila del resto del món. Inclús hi ha restaurants, precisament dit de Marcos, que són a primera fila del mercat internacional i pròxims a una estrella Michelin, quasi segur. José Antônio Boio, Marco Pedaros, vos convido a agachar nos altres em reportagem realizada per Octelé amb los comerciants de Val d'Aran. Acabam de gestir la crisi, pensam que ja s'hauria superat, però no és superada de tot. Però pobles petits com ara l'és s'està acabant perquè no hi ha que barrar botigues, no queda cap de llibertat, si l'és només queden 3 comercis, força restaurants però poc comerci, la gent que ven un cop ha dinat o ha estat no sap on anar. Se va treballant però no és el que era. Jo he 22 anys que botiga i antes soler quedar obrir de la porta per maitingues se treballava bé. Ara cal treballar més hores i bueno, a poc a poc. A meitat de lo que era 10 anys. Era meitat. Se factura ara que era 10 anys. Per diverses causes, però nosaltres vivim del turisme francès. I nosaltres hi ha un amic que s'ha dit Amazon. A veure, contra què no podem lluitar. 10 anys endarrere hi havia més gent, però hi ha 5 anys que hi ha menys gent i després la gent que ven també menys cosa. Antes ja te dic, venien a querer autocars, venia tota aquesta gent estrangera que va a Lourdes, irlandesi, holandesi, tot tipus de gent. Jo he treballat tota la vida en comerç i antes, ara en Rosari, venien fins a 20-30 autocars de Lourdes. A Cros ja ha passat, ja no havien els autocars d'antes. 9 anys, molt, moltíssim. Així cada setmana hi havia autocars de Lourdes, ara no se'n ve cap. S'ha acabat. Més que més el tabac, perquè hi ha diferència de preci, i després hi ha els alcohols, però en els alcohols el preu se comença a ajustar. En tabac penso que hi ha 3 euros de diferència, en la gasolina 30 cèntims, que és molt. Als francesos ja vos agrada passejar un xau, però també vos agraden els euros. Se podet aprofitar i el que cau. D'Andalusia, de Madrid, de Toledo. Ve molta gent, no ves que Baqueira porta molta gent de diners. Que vienen a dinar, 90% són francesos, vienen a dinar, se'n van. A vegades que pernocten els que s'estan temps, sobretot de Catalunya, qualcun de València, vet un de País Basc, però la majoria de Catalunya. Va ser que turisme de Viella i turisme espanyol, que va esquiar a Baqueira. Però, clar, hi ha un altre tipus de turisme, totalment diferent, no ha res que veure. I més, el poder adquisitiu més important. A la vegada de Croi diferent, m'entenes? Així el poder adquisitiu del client que ven tot així és justet. Els joves hi compren menys perquè la manera de comprar no hi passa la mateixa que hi ha la gent grana. Però hi ha de tot, hi ha dies que compren més, hi ha dies que compren menys. Jo penso que no s'assembla a res en Andorra, la Val d'Aran és diferent. La gent a bevent, potser per encant que ara a Val d'Aran, perquè passen un dia, perquè diferent. Així dic que era la millor regió d'Espanya, però bueno, a veure, se viu ben, clar que se viu ben, però se podia viure millor també, com està clar, no? No hi ha tal. Sí, està bé, correcte, se viu ben. He parlat aranès. Hi ha molti que la parlen encara. Per calfar l'economia, calfar mantiene esforços, a não agachar supic, reportagem Octelé.
que pensi que ne podem pas parlar de turisme i d'economia a Val d'Aran sense parlar d'esquís. E jo que volia parlar de l'hivern 2017, pramu una tragèdia se debane en a Val d'Aran. N'hi aveva pas prou de neu en estació d'esquís de Baqueira Beret, qui també los canons de neu que eren despoderats, l'abets que calu prene mesures excepcionals e habien neu per camió, puis per helicòpter, ta salvar la saison. Vous pouvez rassegurar de tir 2018 que est une saison exceptionnelle qui débutait au milieu du mes de novembre d'ab 142 dies de fonctionnement de la station, 63 dies de neu et 887 000 esquiaires d'ab 150 000 sont entre Nadal et le 7 de juillet. Baqueira Beret, qui a eu de la plus grande station d'Espagne et du massif pyrénéen, qui se situe entre 1500 mètres et 2600 mètres d'altitude. Il y a 99 pistes, 13 itinéraires, un snowpark, une zone de freeride, 35 équipements per puya et 600 canons de neu. La réputation de la station est grande. L'une des stations favorites de la famille royale, Baqueira, qui est la destination primaire du Beroimonde, de Madrid, de Valence et du Pays Basque. Le français, tabin, qui représente 20% de la clientèle, et la station qui mire mai haut d'opérations de communication, podem quitamment dire de séduction, d'inca au Japon. Et en effet, les sports divers qui sont un des moteurs principaux de l'économie aranaise. Baqueira est une station dite de luxe de marques qui investissent, comme le Cambaio Cinco Rotas ou le bar de champagne Moet et Chandon et l'eau Dom Pérignon de qui va arriver tabé sur la station. Le forfait qui est de 52 € sta udille le meilleur de las Pyrénées et toute l'économie qui s'enseguit sous salariés, appartements, restaurants, discothèques pendant quasi 5 mesos cada an de toute l'économie de la BAT qui vit au rythme de la station. La BAT si per cas ou per malu le rescauament climatique pris per a Val d'Aran de prou de neu en arribi tot aquest monde, se pausa d'illa la qüestió de la reconversió. Et il y a eu plein de prévistes où vam continuar aquest desastre écologique de qui serait també dans d'autres stations, de habien de neu per helicòpter, et toute l'économie aranaise est ligada aos esquís d'illa una reacció. José Antônio Boia. Bé, nosaltres, com a aranesi, sabem la importància que Baqueira té a la Val d'Aran, sabem el treball que Baqueira és, nosaltres precisament Musacà que l'hem viut, com has ben dit, en 2017, pensa que sí que era l'única estació d'Espanya que havia poca neu, però de qualitat i molts esquiaires. A veure, nosaltres de la Croi és molt, molt important, però també és important seguir treballant en la promoció. Heu de pensar que aquest Consell va de la mà d'en Baqueira, van a totes les fires internacionals, inclús ara van molt a Japó, a Israel, a Anglaterra, a Alemanya, a Suïssa, a la part francesa, a les Alpes. Pensa que vien a la Val d'Aran francesi de la part alpina i vien a veure la qualitat de la nostra neu i les nostres estacions i queden molt meravellats. Inclús anglès està pujant de turisme estranger molt fort. Tant vau dir que degut a la promoció en canet de Baqueira Anywhere amb els israelites, el tercer turista estranger que ven a la Val d'Aran i israelita. Marie, et les Aranais van esquiar en Baqueira ou sont que estrangers? Tam le forfait que eu drincat tot la vam dit le meilleur dels Pirineus, que costa cada a Baqueira. Ta Joani Aranesi hi ha un conveni en un petit preu, no sabi 600 € tot i fins a l'edat de 14 o 15 anys. Tot hi poden anar a esquiar. Jo vull dir, i les paraules que està bé que a Baqueira són 4 mesos, però l'any que n'ha 12. E justament, quin hen els restauradors pendent els 8 mesos on hi ha pas molt de esquiar? Jo te parlo en concret de lo que hi baixaran. Així hem apostat força en el que hi ha turisme familiar. Tant se comença per Aran Parc, els termes de l'Est, també el balneari, el caviar, que se pot visitar la usina de caviar, de Portur, la Gomera Galuna, activitats en riu, Bausen, Carlac, rutes. Hem apostat força per turisme familiar, que és un turisme que pot vir a l'un de tot l'any. Pot disfrutar de l'hivern i també pot aprofitar de la tardor i de la primavera de l'estiu. O comércio é completamente ligado
às atividades d'hivern, per exemple, ou, per exemple, la venda de tabac, de l'alcohol, són independents d'aquella consumació esportiva. I força centralitzat. El que hi turisme d'esquí més focalitzat el que hi havia en Naut Aran, el que hi tabac, alcohol i més que més baixaran també francès. Ara s'està metent molt en boga i el tema de senderisme, estan potenciant molt les excursions de muntanya, com ha ben dit el de Carlà, que estan potenciant molt lúdic i muntanya molt polida, s'estan en camins. La gent ven de tipus familiar, però les va molt el tema de caminar. Hi ha una reflexió per tot en els Pirineus sur el canviament climàtic i per tots els estudis que diuen que d'en 50 anys que pot estar la catàstrofe. Hi ha qualcaré que es preparen ara en reemplaçar aquests 4 o 5 mesos d'hivern per tot en els Pirineus que es posen una qüestió de hi haurà neu demà d'esquiar. I només de plan B? Jo que veig que sí, en totes les estacions dels Pirineus, la rentabilitat, a despart de Vaqueira i d'una altra, per moment la rentabilitat n'existeix pas més. Si manca neu per les anades que arriben, què harà? Sí, precisament el que diu Marcos, nosaltres estem potenciant la natura molt, però clar, si la natura vint anys de sequera perdem el poc que hem, perquè com ha dit al començament, cal potenciar molt la matèria primera, que era pagesia, la ramaderia, cuidar el bosc i cuidar la muntanya. Les muntanyes t'ho estem misserant. Hi ha geneu o no hi ha geneu. I quan parla de bestiar, tu com restaurator utilitzes el bestiar de la Val d'Aran per posar-vos? Jo hi ha queixa que de la Val d'Aran, que trobi que ens manca producte. Sí que hi ha multiproductes, hi ha un mercat de qualitat, però trobi que la gent envia això fàcilment amb aquell del turisme, han deixat de costar el que era pagesia. Entenem que hi ha feina molt dura i han canviat a millor, però en el meu cas trobo a faltar productes. Olivier, per venir de Provença o fins a Val d'Aran per passar una jornada, fare lo esquí, les crumpos e mai de menjar al restaurant, és possible per la família? De segur, vos pot dire que tornarai, encara mai, en Val d'Aran. E justament per venir hi ha una altra qüestió que ven, que és ecologica o energètica. La gasolina, un jour, va mancar. La neu sabem pas, en tot cas, el que és segur, la gasolina va mancar. E così, justament, una altra qüestió en dessus perquè el món cal que munte. En Val d'Aran. E un plan C, vedeu, o un plan B bis? Un plan C, catàstrofe? No, si hi ha pas més gasolina a bene, quin van ser els comerçants de Buscau pensar que la frontera tots temps serà frontera. Hi ha 40 anys, 50 anys, i monté a Belletram fins a Plan de Reims, i els francesos hi pujaven a peu, nosaltres anàvem a França a secar sucre, cafè, beire, vull dir que la frontera serà tots temps frontera. Visquen les taxes, què? Les taxes les haurien de treure. No, però les taxes, la diferència de taxes, finalment, que ja sóc qui compta. Bueno, doncs per prou mateix. També pensàvem que la paella no s'acabaria ja més, la paella s'ha acabat, també, com tu diries antes. Ara ha canviat molt, els comercis s'han meditat dies, restaurants, els hotels, s'ha modernitzat i ha portat molta gent també. Més que diuen que els hotels i els restaurants són francament menys cars en Aran que a Sant Gaudens, per exemple, o Montrejau. Sí, el que diuen els clients francesos. Aqui falei, mas almenys os preços são atrativos. É mais qualitat. Les taxes són més baixes. Qualitat. Pla Mercê, José Antônio Boio e Marco Perdarós per aquesta participació. Farem encara um pauseto musical amb la Curalo Margalido. I
Bosco. La mercê a la curalo Margalido per aquela prestação de trios, es maravilhosos. La mercê. Lúcia Mas. Aro, te convido de tornar ici e eu. Ses venguda ici em Badalã, à la fin des années 70. És bem d'accord? D'acord. E ses dins la coordinació de 3 coralos. Sí, actualment, a poc. Ho hem començat, sí. E vos convido de m'acompanhar e nos botarem dins aquest plateu amb els cronicaris e també dins la presença del Jep. Que no polido serado ici em Baldarano? Che tu stai stato gradito di vieni assim, io che ha 40 anni che vieni e che trovi che tu stai gradito. Aproveite per te messagiar Lúcia Destra e nós outros, porque Lúcia ha participado ativamente para preparar este doc show Baldarano, Lúcia, e aproveite para te dizer um grande mercê. Já é um prazer também de vos ver aqui, nós outros, falarem de cultura. A vez de questão, vos outros? E na reação de nossos cronicários. Hi ha una cultura aranesa o hi ha una cultura pirenenca qui viu en Aran? Jep. A veure, jo crec que, d'abord, força gràcies d'haver-nos vingut a entrevistar, a veure-nos, d'un programa, crec, d'una potència com aquest atent, perquè long, dens i interessant, no? Gràcies. Gràcies, Jep. Jo crec que sí, que hi ha cultura en la que se superposen un pialer de fàcies i una de Cius de l'Alta, des de la més remota antiguitat. Evidentment, podríem començar a parlar de cultura pirenenca, de cultura euskèrica, de cultura aquitana, de cultura gascuna. Se venguem més d'adreçar a moments històrics, evidentment, d'altres cultures que s'han anat superposant a d'aquesta i creant aquella nostra, aquella cultura aranesa, la que ens de context occità, la que ens de context gascun, la que ens, com ha estat ja dit, la que ens de context català, la que ens de l'estat espanyol, però que vull dir que hi ha una sèrie de causes que mos en, diríem de qualque manera, genuís, i a dir especials, diferenti, que hem fiers d'aquesta singularitat i que a fin de comptes el que mos este comem i agradiu de veure-vos vei que venguets així i que a fin de comptes vos interessa quina és la nostra forma de comprendre la vida i d'anar per munt de la. Lúcia Mas, existe uma cultura aranesa, uma identitat? Pergunta. Jo que soc pla contenta d'estar entre vosaltres i de metre aquesta cultura aranesa en actualitat. És veritat que venguem de tot això que Jep explica. Som que de veure la curala Margalida, la curala dels Paueses, veiem com són integrades amb persones de diferents nacionalitats, que és el que heu estat parlant així. Actualment a la Val d'Aran hi ha un 17% que parla aranès. I parlen aranès aquestes persones per què? Per mitjans de comunicació, per tot el que passa així o com ha passat en Occitània. Una manera d'estar aranesa, crec que sí. Sobretot que han estat les himnes araneses que han conservat i han passat aquesta manera d'estar. Então, que jornalista, é l'oportunitat a cada cop de me preparar, de estudar, per mais sempre, a cada tema, uma novela riqueza. E só que eu visto, pendendo que fazíamos estudos para me preparar de vir aqui, é que os araneses são uma sociedade de nível elevado, uma sociedade sofisticada, é o que parlava Olivier, que este mati, é que beleza que é assim, podem trobar em caro que é din l'originalitat de la societat occitana, que é din lo partage. E também o que é visto é que existe uma recerca ao entorno da espiritualitat, do desenvolvimento
personal. És correcte, mon analitzo? Jo penso que sí, que hi ha tau perquè hi ha una societat que ha estat tancada, no tancada, perquè vull dir, en igual que això que se passava, la gent se visitava de famílies a famílies, i doncs se podien conservar la llengua, se podia conservar la manera de les causes, sobretot en la temsada de tot l'any, segons els solsticis, segons el temps. Per exemple, ara, jo quan he entrat així he vist Halloween, donc és Halloween. No. David Gros-Claude. Halloween. No. Montoya, quin lo món poden vade aranès? Jo que arribi, m'instal·li ací, sui pas aranès, au cap de quant de temps sui aranès? E sui aranès un dia, quan arribi de l'exterior. E per me, aquella cultura que parlàvem abans. David Gros-Claude, eu venho de Luen e me considero occitano. Mas eu també que venho de fora me considero com occitano, mas os altres, quin me consideren quan arribi en Arran, au cap de quan d'anades, de segles, de mil·lenaris sui aranès? No. Jo me sembla que aranès hem tutti, és que hem ací, que estimam la Val d'Aran e que volem estar aranesi. Jo me sembla que cau este d'hivern. No hi ha res que hagi la prioritat d'este més aranès que hi ha. Cada un és aranès en la mesura que vol estar aranès. Jo crec que hi haurà persones que hauran vengut de d'auti llocs, tant de l'estat espanyol com a dieu de d'hora, les haurà costat més o menys en aprendre la llengua, hi haurà que cauran net, hi haurà que no acaran jamés, però el que sí claríssim, encara ayer en Barcelona, en una conferència d'inauguració de l'Institut d'Estudis Catalans, Suïs Demografia, se venia a dir d'això, que hi ha una sèrie de paràmetres, d'estaments, de causes, que la gent se les és sues i això és identitat. Així hi ha molta gent venguda, de d'auti parsars, d'Espanya, s'han estat aranesi, volen estar aranesi i defensen la Val d'Aran com a que més que pugui estar de generacions aranès. O sigui, estar aranès i voler estar aranès, i voler estar, sentir-se'n, assimilar, assimilar e gaudir. Já pensou que sentisse que os araneses são forços apreciados pelos occitanistas de pertut e sabe que a loro daro se está bem conectado ao Brasil, um país duredino, e conhece também o idioma araneso que menos a canção, a língua araneso em delà das fronteiras, é anado já aos Estados Unidos, a New York, per feira de concertos, e ne parle de Alide Sans. Explaco, Lúcia Mas. Explaco, sí. Sí, explaco. Lúcia Mas, que é a mamã da Alide Sans, nos podem falar porque é uma fiertat de ver aquele idioma que menos a cultura aranesa de pertut. Sí. Crec que ha arribat en un moment a l'idea, un moment en què Occitània era un senyal necessitada de jueni a tau. Caucarrés que escriu les seves paraules, escriu la seva música, és instrumentista, perquè toca poliinstrumentista, i actua. En aquest doc show serà l'escasens al públic de conèixer Alide Sans. És esclau. Ja te cobos, Vicente. És que tu m'ha deixat, t'has convertit, mamà, en una. En tu moment portada, si és un càstig. És més fort que tu m'ha deixat, t'has convertit, mamà, en una. Més fort.
tu moment porta de sus accent càstig. Naixeràs que ligant el pes del cor, has escrit amb letres del sang, mamà. Naixeràs que ligant el pes del cor, has escrit amb letres del sang. Naixeràs que ligant el pes del cor, has escrit amb letres del sang, mamà. Naixeràs que ligant el pes del cor, has escrit amb letres del sang. Serà millor que no gesques més del seu. Serà millor que no, serà millor que no gesques més del seu. Serà millor que no gesques més del seu. Serà millor que no, serà millor que no gesques més del seu. A veure com ha dit, que no se sent, com ha dit. Ja ho tinc més fort. Més fort, no se sent. Darrere, vinga. Levanta un dia més, anem. Que tu m'ha deixat, t'has convertit, mamà. En tu moment portada, suïsat són càstig. Tu m'ha deixat, t'has convertit, mamà. Mamà, els dies darreres, primera. Darrere, última. Esclava. Aqui, Lugal, Biluban, dali descens, aquele concerto que está enregistrado a pau, pendem l'estivoc de 2018, ali descens. Para merecer LD, para esta participação, e vos vou lhe apresentar em Paulo os integrantes de la Curalo Margalido e também de la Curalo Espauesses. Adiciês, brevemente. Para merecer para esta participação especial neste plateau, o que s'ha passado aquest plateau Doc Show per vosaltres? Sí, nos ha agradat impiler, ho hem passat ja net polida. E fa quant de temps que participas d'aquesta associació Espaus? Pois é 2 anys. Vos agrada de cantar? Nos agrada cantar, sí. E participar de um coral, estudar les casenços também de retrobar o mundo e puis de trabalhar a língua. És um pau d'acord também? Sí, és point important de parlar aranès i, bueno, jo parlo molt malament, però... Per cantar, estudar un plaer. Canti en aranès, molt bé. Para mercê, e vosaltres la Curalo Margalido de Bussost. Explico, aí para pronunciar, Bussost. Que sí, de Bussost. Totes de Bussost. Carme, no hi ve la Vall d'Aran, tu no ho ets. Però bueno, jo soc de Bussost. Allora, o vostre aranès és una língua d'ustal? Sí. Que sí. No saps què m'ha dit ara. Una língua molt polida, l'aranesa. Molt polida. E per parlare un po' di identità, tu sentissés occitano, araneso, catalano... Castellano e francés, todo. Eu ne penso que Baldarà és un lloc de multiculturalitat. Parlem tot. Català, castellà, aranès, francès, tot ho parlem. Hacemos de todo acá. Para mercê per vostra participação de trio para este Doc Show, edição especial Baldarà. Tornará amb nossos convidados e nossos cronicaires. Són adorables, não? Que això que t'han dit, que hem tot a l'encop, més tu, aranès d'abord. Més tot a l'encop. Que no riqueza não d'haver aquesta liberdade de parlar mantinho línguas já e d'haver tant d'identitats al mateix temps. Mas que pensi se rendem pas mai compte. Quan parles 2 o 3 língues, te rendes pas compte que la misèria dos monolingües. E donc, que pensi els aranès en pas
completament conscients justament d'estar a la cruzada d'aquests camins i de la riquesa que representa. Sei pas si tots els aranesos se renden compte de la... Lúcio, de que ne penses? Faz la consciência d'aquesta riquesa, de tot aquell mescladís cultural? O hi ha la consciència? A mi em pareix, jo crec que hi caucarrenc que és natural, no m'ho enquedam, però sí que hem conscients. D'algun cunde, ara per exemple, si haguéssim citat una sèrie de persones, que hi hagués un que parla castellà, un català, un aranès, inclús un francès, qualsevol aranès, parlant del tema que sigui, a mesura que va aguardant a un araute, va anar canviant de llengua, aquí ho sí, l'eu sense dar-se'n cunde, si es mateix que parle, canviant de registre de català, castellà, francès, aranès. Sí, hi ha facilitat, però hi ha facilitat que innata, com ben digui David Adès, llibertat de que esquem políglotes o plurilingües, de viatges, hauem aquella facilitat e no m'ho enquedam ensenyau de la provesa que hi parlar son que jo llengua. Marie, tu n'agates de Diogo, din tout à coup. Jo que hi havia de pausa la question, però que hem vist la chorale, Lucie, a été à l'idescence en vidéo. Qual est la place de les scènes dans la culture aranaise et en l'upude les scènes? Tot. Vull dir, era Val d'Aran, era societat matriarcal de la prehistòria. Que en sap més que jo de història. Sí, per tant, d'un punt de caucarrenc que hi ha el nom de família, le nom, en francès, però després hi ha el nom de la casa, és a dir, que cada un hi diu a casa determinada. Hi ha un pialer de cases que han el nom de la matriarca del moment. És de Lluís, és de Lúcia, és de la Jan, és de... no sé, seguidament hi ha multinoms d'Etna que en aquest moment han dat el nom a la casa. I que els homes són contents de poder dir que són des de Lúcia, per dir de Caucarrenc, o són de tal casa. Un moment. Les paraules que designen els fenòmens naturals són femenins. Era riu, era muntanya, era aigua, era naturalesa, era Val d'Aran. Més que són els homes que han el poder polític en majoritat. Bueno, ja les deixam caucarrenc. Beleu que són les fenes que els ajudem a prendre les decisions. Ah, d'acord. En tot cas, pla mercè, Lúcia, Mas i Jep per aquesta participació. Farem un darrer pauset musical. Que la coral és ja lesto per nos presentar aqui com de nou, Lúcia Mas. Acabem dret a l'himne nacional, que esperi. A coisa de surpresa, David Gros-Claude. Yeah.
Pla mercê, ela curalo Margalido, ela curalo Espauessos, pla mercê também Marie Lavitte, Olivier Dubourdieu e David Gros-Claude per questa participazione doc show. Approfite per merceggiare também a tutto Baldaran per la quel l'escola do Stalario e la persona de son diretor Manuel Rodrigues, l'atenção especial de Lúcia Mas per preparar este plateu, Lúcia Doc, mercediamente especial à Rádio Lengadó e Bruno Ceciu. Muito obrigado ao público do Brasil que nos acompanhou. Espere que a vez aguite de prazer tanto como eu e vos convide para um doc show especial Narbuno no mês de novembro, no 22. Al cop que vem, brave mundo e pla mercê per vostra atenção.